M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Soc un xic de tecnologia. Des de menut m'interesse a les màquines, ordenadors. Vull saber com funciona, si es pot hackejar. Bon dia, bona vespra. Avui a Va de Vi parlarem d'una parella ben curiosa. Una parella que, a primera vista, ningú n'hauria adjuntat mai. Voldria parlar-vos de la intel·ligència artificial amb el binatural. Dos mons que semblen oposats. Per una banda, el gest humà, la terra, la fermentació espontània a partir dels llevats del camp, el temps llarg, l'escolta del bio. Per l'altra, algoritmes, dades massives, models predictius, càlculs, llenguatge de màquina. I, tanmateix, a poc, es van construint ponts entre els dos mons. I podrien ser útils, si fins i tot per als petits productors, aquells treballen amb les mans i intuïció, sovint a contracorrent. Comencem pel principi. Què és això de la IA? La IA, la intel·ligència artificial, és una tecnologia que permet a les màquines aprendre a partir de dades. Reconeix patrons, anticipa comportaments, fa propostes. Pot llegir, resumir, interpretar i també escriure o dibuixar. En resum, és un assistent digital que es fa cada vegada més espavilat. En la viticultura convencional ja és ben present. S'utilitza per analitzar els sòls per satèl·lit, preveure les millors dades per a veremar, optimitzar tractaments i regs, controlar la vinificació a distància i al despatx gestionar vendes i expedicions de forma automatitzada. Tot això ja és habitual en grans cellers, cooperatives i empreses molt tecnificades. Però nosaltres, ací a Va de Vi, parlem d'una altra cosa. Ens interessa saber què tal per als artesans, per als que fan el vi bio, amb el mínim possible. Donc sí que els pot ajudar, sempre que siga ben fet. Primer, pot ajudar-nos a mirar millor. Posem un exemple. Les malalties de la vinya, un començament de mildiu o d'un altre fong, una carència, de vegades no es veu fins que ja és tard. Ara, amb el mòbil o un dron senzill, es poden fer fotos i una aplicació amb IA pot reconèixer els primers símptomes. Et diu, ací tens un problema que encara pot tractar de forma suau. Un purri, una infusió d'herbes, una mica de sofre, i s'ha acabat. Tu decideixes què fer. La màquina només t'avisa. També pot vigilar el celler mentre descanses. Sabem que les fermentacions naturals són capritxoses. Una parada, una desviació acètica, una temperatura que puja massa. Doncs ara hi ha vinyaters que fan servir petits sensors, a vegades muntats per ells mateixos, que vigilen la temperatura, la densitat, el nivell d'oxigen i, si alguna cosa va malament, l'IA t'envia una alerta. Sense automatitzar res. Només una ajuda per actuar a temps, sense perdre el control.
També pot ajudar amb la gestió dels clients. Entre la vinya, el celler, els salons i les comandes, a vegades és difícil recordar qui ha comprat, qui no, a qui convendria escriure-li. Així entra en joc una IA com Vinca, creada per l'empresa francesa Solumatic. És una eina que entén el llenguatge natural. Pots preguntar quins han sigut els millors clients enguany, qui ha deixat de fer comandes, redactam un correu per anunciar les noves anyades. I l'eina t'ho dona en text clar llest per enviar, sense fulls de càlcul ni saber programar. Només cal haver tingut tracte amb clients i voler conservar-lo. Ara bé, l'IA no ho fa tot. No et poda la vinya, no et tasta el most, no acaba les ampolles obertes i no entén el sol viu. No té intuïció, però si l'escollim bé, si l'usem com una eina i no com un substitut, pot alleugerir-nos la feina i alliberar temps. Recordem una cosa, la intel·ligència en el vi no és només tècnic. Res supera el treball manual i la paciència en saber escoltar la vinya. Res supera una experiència acumulada temporada rere temporada. L'IA pot ajudar-nos, sí, és veritat, però mai no substituirà el cor ni l'ànima d'aquell qui fa el vi. I és justament això que fa un vi bio. La tecnologia és dolenta quan en fem un mal ús. Salut i vi! I és moment d'estar units